La Corporació Municipal de l'Ajuntament de Benicarló ahir al migdia va celebrar un ple extraordinari en quatre punts a l'ordre del dia. Cal destacar el punt segon, on es va aprovar la proposta de sol·licitud de la subvenció a la Conselleria d'Educació per al manteniment del Conservatori Municipal de Música Mestre Feliu, de caire comarcal, i on també se va formar un debat entre les diferents formacions polítiques de l'Ajuntament de Benicarló. Bé, nosaltres estem d'acord en demanar la subvenció perquè, com és de suposar, quan més sucre més dolç i quan més diners ens arriben, millor. A nosaltres el que ens fa mal és que des de l'equip de govern se sortiga diverses vegades a donar informacions que en realitat no són certes, perquè ja al setembre del 2007 la regidora de Cultura va sortir dient que la Generalitat, la Conselleria de Cultura i Educació, havia agarrat el compromís de portar endavant la gestió i el manteniment d'aquest conservatori, i després, al principi de gener del 2008, el senyor alcalde va sortir també una roda de premsa dient que ja estava clar, inclús va parlar ja dels terrenys, que se cedirien a la Generalitat per a fer un conservatori nou, i clar, per un costat han passat dos anys i per l'altre quasi que un any, i la situació és la que havia, que ens estem acollint a subvencions, una vegada més, tant de bo fora la quantitat que sol·licitem, però molt ens temem que al final tornaran a ser sobre els 150 o 160.000 euros que aproximadament ens venen donant. Per tant, nosaltres des del bloc incidiríem una vegada més que aquestes paraules que se diuen o no es diguen fins que no estiguin més concretats del tema, o realment que es torna a insistir per veure si ja d'una la Generalitat Valenciana es fa càrrec del nostre conservatori com s'ha fet càrrec d'uns altres conservatoris en diferents punts del nostre territori. Moltes gràcies. Bé, jo vull ser molt breu en aquesta qüestió. Simplement recordar-los el que vam estar, el nostre grup va estar defendent quan vam fer el debat dels pressupostos, que hi ha una sèrie de qüestions, una sèrie de càrregues que té aquest Ajuntament que no pot suportar, que no pot seguir suportant, i unes d'aquestes càrregues que aquest Ajuntament no pot seguir suportant perquè estava donant un servei, no els oblidéssim, que no és només local, sinó és comarcal, és el tema del conservatori. Este és un tema que ve de molt atràs. Són molts anys que l'Ajuntament de Benicarló està suportant uns costos que hauria de suportar íntegrament la Generalitat, i este és un tema que ja, bueno, nosaltres estem fent una vegada més, fem la sol·licitud a la Conselleria per a una ajuda. Evidentment vindrà aquesta ajuda, com deia el senyor Guzmán, però no oblidéssim que tenim entre ingressos i gastos una diferència de 723, quasi 724.000 euros. Això són moltíssims diners que aquest Ajuntament no pot suportar. Per tant, el nostre és que ja no és quasi ni una reivindicació, sinó una exigència que deu de sortir des d'aquest Ajuntament, per part de tots, de que la Generalitat d'aquesta situació no se pot seguir suportant. Aquesta és una de les exigències que necessitem imperiosament, entre altres coses, perquè ja sabem què ha passat en els pressupostos d'enguany i sabem els que passaran l'any que ve i la següent i següent. És a dir, cada vegada el gasto corrent anirà a més, i este Ajuntament, igual que està ocorrent ja aquests últims anys, no té diners per a inversions, i si no té diners per a inversions, no té diners per a creixement, per tant, no té diners per a generar riquesa, i per tant, vol dir que ens estanquem, estem absolutament estancats. A veure, jo això que tinc que dir és que tots estem d'acord en que la Conselleria d'Educació hauria de fer-se el càrrec total de les despeses d'aquest conservatori. És que ho sabem perquè és una sangria per al nostre Ajuntament. Ara bé, jo sí que us puc dir que quan nosaltres ens vam incorporar el 2007 aquí a l'Ajuntament, no hem parat de lluitar i exigir a la pròpia Conselleria que es fes a càrrec de la despesa del conservatori. És que és una necessitat, si ho comprenem. Estem fent els esforços, encara que el senyor Guzmán es crega que d'avui per a demà les coses se poden tindre ja de damunt de la taula, aquestes coses costen en el temps, i ell mateix ho sap, que no és una reivindicació d'ara, sinó que és històrica. Des del nostre equip de govern ens estem esforçant al màxim, intentem tindre totes les màximes reunions en els altres dirigents ja per part de la Conselleria d'Educació, com per, també com la Diputació de Castelló, en aquest cas el Miguel Ángel Mulet, per a que entre tots suméssim esforços i poder aconseguir això. És que estem tots d'acord. Mentrestant, doncs, per supost, hem de continuar demanant les subvencions perquè de moment no s'ha sortit res, però que hem de saber que estem en aquesta lluita i que esperem que la cosa, doncs, algun dia ens pugui beneficiar.
El Conservatorio de Música de Benicarló se estableció por el equipo de gobierno que en su momento estaba, efectivamente del Partido Popular, porque quería dar un servicio a la población y a la comarca, porque nos preocupa la educación y porque nos preocupa seguir adelante. Y fue una decisión tomada por el equipo de gobierno, analizado los costes, y fue libre tomada por el ayuntamiento. Y lo que han hecho a través de entonces los equipos de gobierno ha sido tratar de encontrar subvenciones que paliaran esa salida tan importante de recursos que dedicamos a la enseñanza. Tots anem per la mateixa línia, tots volem que el Conservatori de Música pues, sufragui la Generalitat la part que li toque, perquè realment l'utilitzen alumnats de Benicarló i alumnats de la comarca, que la despesa que està ara realitzant l'Ajuntament pues, és verdaderament una rèmora per l'Ajuntament, i que el que estem tratant aquí és una subvenció que, pues, evidentment, nosaltres anem a aprofitar-la. O sigui, és una cosa paral·lela a l'altra. O sigui, se demana la subvenció i paral·lelament s'està reivindicant que la Generalitat, en les reunions que està tenint la regidora i en l'alcalde Marcelino Domingo, perquè aquestes reivindicacions, que com vostè ha dit, de fa temps que la Generalitat tindria que fer-se càrrec i que nosaltres no ens amaguem, pues, ara li toque pagar el que li toque. I al punt quart es va tractar l'aprovació del conveni entre l'Ajuntament de Benicarló i l'entitat Futbol Sala Baix Maestrat per a les temporades 2008-2009, 2009-2010 i 2010-2011. Bé, este conveni que avui porten a aprovar, la veritat és que hi ha coses que no entenem. En primer lloc, per este conveni es va preguntar en la passada Comissió de Cultura, perquè no va anar a la comissió, de fet és una proposició. Jo no sé... Allí se va dir que bueno, era una cosa que depenia de l'alcaldia, però que en principi no pareixia que no se sabia. Ara, de repent, sí que ha aparegut i ja mos pareix bé. Però ja mos pareix bé això com mos haguera aparegut bé que no s'haguera ni denunciat el conveni en el seu moment, que ja ho vam dir en este ple. Nosaltres ja no vam entendre en aquell moment per què este conveni es va denunciar. L'únic que es va argumentar va ser que no se sabia si podien assumir la quantitat del pressupostada per a l'any 2009. I com no se sabia, pues bueno, ja van decidir tirar-ho, suspendre'l. Clar, quan al cap de 10 dies, perquè no van passar 10 dies, va sortir el senyor regidor d'Esports, acompanyat pel president del club, i el regidor d'Esports anuncia que era la mateixa partida pressupostària, van dir, bueno, pues entonces no ho entenem, per a què ha hagut tant d'embolic i tanta història en aquell moment? Jo penso que en això l'únic que ha passat ahir és que el club, en certa manera, ja ho vam dir també en aquell ple, havia fet una planificació, havia fet uns fitxatges, i això l'únic que ha portat ha sigut pues, una certa repercussió per al club, que a lo millor, si no s'haguera fet d'esta manera, pues, possiblement no s'haguera trobat en alguna de les situacions que s'ha trobat ara. Però des de luego que en l'aprovació d'aquest conveni de cara a l'equip del Futbol Sala estem d'acord. Moltes gràcies. El conveni, com vostè ha dit, se va denunciar i se va pactar en el club les quantitats que en aquest cas s'aprovarien. La quantitat fija segueix en la mateixa que es va havia anteriorment al conveni, que són 210.000 euros fijo, i el que s'ha modificat han sigut els objectius. Com vostè sap, els objectius anteriors eren 30.000 per classificar-se pel play-off per la Lliga i 30.000 per participar a la Copa del Rei. Això ara s'ha modificat i només se pagarien aquests 30.000 euros per cada una de les dues competicions en cas de classificar-se per la semifinal tant de la Lliga com de la Copa del Rei. I després hi ha un premi afegit, que és exactament la mateixa quantitat, però seria per arribar tant a la final de la Copa del Rei com a la final dels play-off pel títol de Lliga. Aquesta és la diferència que realment se va pactar, que és, pues, en aquest cas, ficar... Pues més dificultós el tema d'aconseguir els objectius. Això és el que va pactar el consejal de Deports i l'alcalde i el president del club.